En aquest videotutorial veurem com podem modificar, actualitzar i eliminar una taula dinàmica creada mitjançant el LibreOffice Calc. Primer de tot veurem com podem modificar-la. Per fer-ho, seleccionarem la taula dinàmica i obrirem el seu menú de context fent clic al botó dret del ratolí. A continuació, ens adreçarem a l'opció Edita la disposició i d'aquesta manera se'ns obre el quadre de diàleg a través de la qual podem modificar l'estructura de la taula dinàmica. En aquest cas, la taula dinàmica té els centres distribuïts en columnes i els ensenyaments que s'ofereixen en aquests centres distribuïts en files. En el cas que volguéssim canviar aquesta estructura, doncs senzillament hauríem d'intercanviar els camps centre i ensenyament, de manera que el camp ensenyament estigués a camps de columna i el camp centre estigués a camps de fila. D'aquesta manera, quan fem clic a d'acord, veiem que efectivament ja s'han realitzat els canvis, de manera que ara els centres estan distribuïts en files i els ensenyaments que s'ofereixen en aquests centres estan distribuïts en columnes. Una altra de l'opció que ens ofereixen les taules dinàmiques són les d'actualitzar els resultats, el seu contingut, si es modifiquen les dades a partir de la qual es realitzen els càlculs. D'aquesta manera, si nosaltres introduïm algun canvi en aquestes dades originals, doncs senzillament el que podrem fer serà actualitzar les taules dinàmiques sense la necessitat de crear-les de nou. Per fer-ho, novament haurem de seleccionar la taula dinàmica i en aquest cas ens adreçarem a Dades, Taula dinàmica i triarem l'opció Refresca. D'aquesta manera veiem que efectivament s'han canviat els totals i les dades a partir dels canvis que hem introduït a les dades originals. I finalment, una altra opció que ens ofereix el LibreOffice Calc és la d'eliminar una taula dinàmica. Per fer-ho la seleccionem i novament ens adrecem a Dades, Taula dinàmica i en aquest cas triem l'opció Suprimeix. I això és tot.